I doncs què podem fer per erradicar aquestes actituds? Per l'educació, no? També. Exacte, sí, sí. La base de tot és incidir en una educació per la igualtat. Aquesta és la base, des de les edats primerenques, des de P3, i també parlant amb les famílies, no? O sigui, que s'han de fer polítiques i l'eix principal, polítiques municipals o autonòmiques o estatals per poder incidir en això, no? En què l'educació és l'eina principal per poder transformar aquesta societat. Vale. I ara, creus que les lletres de les cançons són sexistes? I per què? Vale. A veure, partint de la base que la música, no, influeix en com ens relacionem, també influeix en la conducta dels joves, que són els jovents, que són els que escolten aquestes cançons, perquè la música... Escoltes bé, no? Vale, perquè la música és un mitjà de comunicació i allà doncs expressa sentiments, circumstàncies, pensaments. Llavors, la música sí que té una funció d'entreteniment i comunicació, però també pot ser una eina per mantenir els estereotips, no? Llavors, hi ha molt masclisme amb la música i llavors el que es dona són missatges de submissió de les dones i hi ha en tot tipus de música, o sigui, està establert ja en el pop, en el rock, en el rap, en el flamenc, en el reggaeton, en el trap, totes tenen contingut sexista. El que passa que hi ha gèneres de música que potser són més desapercebuts, perquè està de manera implícita i es parla més dels mites de l'amor romàntic, però hi ha altres gèneres com el reggaeton o el trap, que la visibilitat del masclisme és més explícita, perquè, clar, es veuen en els vídeos, amb la forma de ballar, com el perreo, o hi ha molt contingut sexual en aquest tipus de música, amb el reggaeton i el trap. Però, en general, tots els gèneres musicals contenen sexisme o masclisme. Vale. Creus que els videoclips de les cançons de reggaeton són sexistes i per què? Vale. Perquè vosaltres, per exemple, ara jo et vull preguntar, no? Quin tipus de música creus que escolta més el jovent de la teva edat, per exemple? Reggaeton. Vale. Sí. O el trap, no? El reggaeton o el trap, no? Però més el reggaeton comercial, perquè hi ha molt tipus de reggaeton, però el que més s'escolta és el reggaeton pop, no? Comercial. I llavors, clar, aquí, amb els videoclips musicals, doncs sí que es visibilitza això, no? En el qual les dones tenen aquesta funció com més... es veu més... Tenen això, no? Que es veuen com un objecte sexual. També es veu moltes vegades com la dona com superficial, en característiques zoomorfes. Ja dic que les característiques zoomorfes són característiques que fan referència a que les dones estan vistes com animals, animals, o sigui, felins, amb el reggaeton, bàsicament. I els continguts, clar, per arribar a aquest jovent, doncs tenen aquests continguts molt sexuals de les dones. ¿Es que te hablen castellano también? Sí, como quieras. Pues hablo castellano. Eso es sobre todo lo que hace la visibilidad en los vídeos musicales de la cosificación del cuerpo de las mujeres, ¿no? Que hace referencia a que la mujer es como un objeto sexual, se entiende como una cosa, ¿no? Eso sería referencia a los videoclips musicales, que tienen que ser llamativos para vender, porque todo eso es un merchandising y es una moda y entonces forma parte del consumismo, en este caso.
I creus que els videoclips de les cançons de reggaeton presenten estereotips? Sí, sí, perquè, per exemple, en el reggaeton o en el trap, doncs l'estereotip de l'home doncs, es dona un masclisme en general, es dona és com un home molt homogènic, misogen, abusa molt del llenguatge sexista, també té com una alta dependència emocional de la dona, no es pot mostrar vulnerable, sensible, també si es mostra vulnerable o sensible o sobre les emocions és perquè hi ha enmig alcohol o drogues, no? O sigui, és com un home fràgil, es veu com un home fràgil, dependent, romàntic, no? Però a la vegada és nociu, no? En aquest sentit, o sigui, es veu molt aquests estereotips d'aquests rols, no? Que són competitiu, el que t'he dit abans, superior, persistent, independent, hi ha com baralles de gallos, no? Jo soc més fort que tu, jo treuré aquesta dona, perquè jo soc d'aquesta manera, perquè jo tinc diners. I quina influència pot provocar la conducta dels joves els estereotips que presenten? És que no t'he escoltat, deixa retallar. Quina influència pot provocar la conducta dels joves els estereotips? Vale, doncs, a veure, és veritat que potser, com són cançons molt rítmiques i molt repetitives, potser hi ha gent que no té consciència del que diu la cançó, que no sap el que diu la cançó. L'escolta, la balla, perquè hi ha un ritme xulo i tal, i no té com aquesta consciència. Però, clar, si, per exemple, s'escolta molt, doncs, i, per exemple, en edats tempranes, no? Doncs pot generar com falta d'autoestima, confiança en si mateix, doncs pot trencar com els valors que tens establerts, o sigui, pot comportar que es comportin, que vegin a les dones com una cosa, com un objecte sexual. Clar, això doncs, és perillós, sobretot pel que fa a la violència masclista, perquè genera com aquest sentiment de poder i de dominació vers les dones.